Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo. Avui veurem el final de la Lliga i també les semifinals de la Champions contra el Manchester United i després, com veieu, s'acaba ja la temporada. Al juny ja tenim vacances. Ideal per poder començar amb el FIFA 20 d'aquí no res. Però primer de tot hem de guanyar la Champions, per tant primer de tot hem de guanyar les semifinals de la Champions i per tant, com que la Lliga ja està guanyada, anem a simular ràpidament aquests partits. En aquest cas guanyem 2-0 amb gols de Brewster i Ceballos i ara ja podem pensar, ara sí, finalment, en el duel contra el United. Cocaín recorda una fàcil victòria. Si feu memòria recordareu que a la Lliga hem guanyat 5-1 i 5-0 al United, per tant deuen estar-se cagant en tot perquè som el rival més dur per ells. Però bé, això és la Champions, això és el FIFA, pot ser que de cop i volta siguin el millor United de la història i que no aconseguim superar aquesta eliminatòria que ens duria una final contra el Bayern de Munic o l'Atlètic de Madrid. Però no cridem el mal temps abans d'hora, anem a veure quins jugadors portem a l'11 titular. Avui el migcamp està format per Neves, Eriksen i Nández. Com ja vaig avançar, són els jugadors amb qui m'estic entenent millor, més que no pas amb Ndombele o Ceballos a l'hora de fer-los combinar. I l'atac no hi ha dubte, no? Mbappé, Firmino, Cruz Moura són els que estan rendint més bé. I el United que tampoc presenta un 11 amb gaire sorpreses. Evidentment De Gea a la porteria, els millors centrals són Bailey i Jiménez, al mig del camp hi ha Pogba i Aouar, i a l'atac doncs tens Rashford i Lukaku. En fi, comença el partit, saquem nosaltres, mirem de moure la pilota buscant ja trobar porteria per primera vegada, Eriksen per Maffeo, Maffeo per Mbappé, aquí m'equivoco, buscava Rubén Neves per la pilota de parata, però bueno, finalment fem arribar la pilota al portuguès, que veu molt bé a Firmino, que la deixa Eriksen i això és penalti, àrbitre. L'àrbitre no assenyala res, saquem l'out, bastant malament, aquí el regala Mbappé, i ara surt el United al contracop, Rashford per Lukaku i atenció perquè també amenaça el United per primera vegada. Ara saquem en curt, la traiem jugada com podem i Rubén Neves combina molt bé amb Eriksen, Eriksen era en Firmino, gran triangulació de Nández cap a Eriksen, que xuta i el porter que refusa. La baixa Cruz Moura que no aconsegueix connectar amb Theo Hernández i ara surt el United jugant, aquest és Pereira per Aouar, Aouar veu a Pule o Polen, no es pronuncia, Lukaku per Pogba que veu a Rashford però no fa un bon passe. Nova aproximació del United que com nosaltres ha aconseguit un xut i poca cosa més i tornem a ser nosaltres els que intentem apropar-nos a l'àrea rival. Neves fa un desplaçament cap a Cruz Moura que la baixa molt bé, combina amb Nández però no aconsegueixo definir. La recupera el United i ara passem ja al minut 17 en una nova jugada on la recuperem nosaltres i Mbappé combina amb Eriksen, aquí ara m'he d'aturar amb el danès, veig molt bé enrere atac a veu a Neves, tornem a poder avançar metres gràcies a Nández, aquest és Firmino que no fa un bon passe. Ara tornem a intentar recuperar la pilota i ho aconseguim gràcies molt bé a Nández, Nández per Mbappé, Mbappé per Eriksen, de nou Eriksen cap a Mbappé dins de l'àrea i l'únic que aconseguim és un córner. Córner que per cert no s'entren gaire bé, però per sort Maffeo es fa amb el rebot, ara aquest és Varane que busca a Theo Hernández i Hernández busca a la frontal de l'àrea Nández, que veu a Eriksen i aquest per Mbappé que fa un gran gir i un molt bon xut que toca però el porter, la pilota fa una paràbola molt estranya, crec que entre el peu del defensa i no sé qui més, i finalment és Jiménez qui es marca amb pròpia porteria, amb puta porta que dic jo. Després del gol al minut 24, el United saca i aconsegueix un out lateral, que és el que esteu veient ara. Aquesta és la jugada del saque de l'out, i aquí teniu a Rashford entrant menys de l'àrea, em supera Maffeo i Atà, i acaba passant a Lukaku i empat a 1. Minut 33, el nostre saque ha acabat en un córner que s'entrem molt malament a les mans de De Gea, i ara el United surt al contracop, la despenja molt bé Lukaku, combina amb Traoré, Aouar de nou amb Lukaku, aquest per Pogba i aquest per Rashford, que busca dins de l'àrea Lukaku, i en 5 minuts de no res m'acaben de capgirar el marcador. Jo aquí m'estava cagant en tot, i està pagant una mica els coixins de casa perquè no tenia control del partit. De fet, aquestes jugades ja al minut 45 i són ells els que tenen la pilota, no he aconseguit crear més perill i per això Rashford molt malament, se'n va cap al mig del camp quan estava a una banda, en fi. La recupero, surto al contracop, aquest és Mbappé, faig aquí aquest retall que sempre em va bé, la passo enrere per Nández i no sé què hi faig, per sort Theo Hernández aconsegueix salvar la jugada i treure en un córner. Aquí faig servir una jugada d'estratègia, faig avançar un primer home per aconseguir alliberar la zona al primer pal, llavors remato un tal, el porter, el defensa, no sé qui collons la toca i Varane que no aconsegueix marcar. Em vaig al descans estirant-me els cabells i comença la segona part, saca el United molt agressiu, aquest és Rashford dins de l'àrea, per sort la puc recuperar molt bé amb el defensa, i ara Eriksen cap a Rubén Neves, que aquest la torre per Eriksen, pilota per Mbappé i entro dins de l'àrea i finalment aconseguim l'empat. Minut 48, no estem dominant, però començar així la segona part ens dona molta vida, perquè recordem que esteu jugant a casa nostra i per tant els gols del United valen doble i és un resultat molt dolent, el 2-2, però encara més ho era la derrota.
8 gols ja a la Champions de Mbappé, realment crec que és el Pichichi. I si fa un altre gol per demostrar qui mana, millor, perquè no vull anar amb un 2-2 a la tornada. En fi, el United ha sacat, aquí està jugant molt raro, realment aquest passe de Lukaku enrere amb un desplaçament ara cap a la banda, és tot molt estrany. Però s'acaben de plantar dins de l'àrea i Nández fa un penalti justet, Jo no el pita, a sobre tenia targeta groga. Finalment aconseguim una falta que Hernández per què collons està? I ara Varane, vull algú que pugui xutar, és que clar, Varane aquestes pilotes les perd i l'ha perduda i ara em surt el United al contracop. Però en aquest cas, per sort, Hernández pot refusar. Pilota ara, però, que torna a tenir el United, minut 65, són ells qui m'estan atacant més, aquest és Rashford, i tac, recupera, sortim al contracop, realment no estic dominant, estic intentant sortir ràpid al contracop, no tinc més oportunitats. Aquest és Hernández que vol bé a cruz moure, però el defensa posa el cos i ho evita. Ara de nou Eriksen per Firmino per Cruz Moura, que és molt àgil, i amb un tercer no res troba opció de xut, però De Gea pot refusar. Just en aquest instant ha entrat en Ndombele, que és qui està a punt de rebre la pilota, després que la perdi Neves li faig un passe, però en Ndombele està una mica empanat i no l'agafa. En fi, surt el United al contracop, i se m'estan a punt de plantar l'àrea, però la recuperem novament. Ara Cruz Moura per Firmino per Ruben Neves, i aquest és Eriksen, que deixa la pilota a Firmino i el brasiler tot sol falla. Minut 76, era una oportunitat boníssima i no sé com collons no aconsegueixo marcar-ho. En fi, minut 84, tornem a ser nosaltres qui ataquem. Aquest és Ruben Neves per Ndombele, estan tots molt mal col·locats, però finalment trobem a Mbappé i De Gea canvia a córrer. Hòstia puta, i al minut 90 m'ataca el United, sisplau, per favor, no marquis, t'ho suplico, i m'acaben centrant i, per sort, refuso amb els punys. Déu meu. En fi, empat a 2, resultat dolentíssim, perquè són 2 gols a casa meva, hauria de fer molt bon partit a casa dels Red Devils, i res, en fi. Això després d'aquest partit, Matthijs de Ligt se'm queixa perquè no ha jugat les semis de la Champions, i es queixa que no té minuts, però aviam un moment, nano, anem a mirar els partits que estic... Ets el segon defensa més partits, no em toquis els collons. Bueno, d'acord, pots tocar-me'ls perquè segons el Play és el millor jugador del mes. Què? Tinc davanters que estan fent una de gols al·lucinants i d'Elite tampoc ho està fent, en fi, és igual, coses de la Play. Simulem el partit contra el Southampton i, en fi, aviam si veiem algun golet. Mira, doncs gol de Brewster sí que marca. Jo sempre us dic que els davanters no marquen quan simulo partits, doncs Brewster fins i tot quan simulo marca. I després Henderson fa el 0-2 i just abans d'acabar el partit em marca algun pavo random i quedem 1-2. Després d'aquest partit toca jugar contra el United i a la roda de premsa abans del partit jo he de ser fidel als meus principis i criticar Mourinho. En fi, ja estem a Old Trafford, anem a veure què ens diuen... Mira, Rashford i Mbappé, els jugadors a seguir. Ja veurem qui acaba sent més determinant, De moment el que em queda clar és que el United no ha oblidat que qui s'ha fet un gol en propi ha sigut Jiménez, perquè avui els centrals són Bailey i Rojo, Mourinho no perdona, crec que li he ficat el dit a l'ull o alguna cosa, pobre Jiménez. I bueno, jo tampoc he perdonat a Firmino, després de la que em va fallar, he fet jugar Brewster, que ve de marcar contra el Southampton, al mig del camp d'on ve guanyar la partida de Nández, i el més important, De Ligt m'ha demanat jugar, però no, mano jo, titulars Ta i Varane, Què et penses, holandès de merda? De fet, De Ligt m'agrada, De Ligt m'agrada, però és que, tio, no em pots exigir aquí jugar, ets el segon central en més partits i la meitat han sigut de la Champions, saps? O sigui, és que vés a la merda. En fi, comença el United i bastant perillós, aconsegueix xut, és que putos gols de saque, en aquest cas no ha sigut, però aquest xut al pal que no... En fi, miro de no perdre la calma i busco fer més de 3 passes seguits, però quan em porto 5, Hernández ja la caga i el United que surt molt ràpid, Bertrand Traoré busca ara segon pal a Rashford i la rematada surt a fora per molt poc i necessito reaccionar com sigui, perquè anímicament si no se'ns menjaran. Aquí en Ndombele posa el turbo, s'atura molt bé i troba a Brewster, aquest busca Mbappé a la punta dreta que centra i Cruz Moura que remata fora. Finalment ha aconseguit amenaçar, minut 12, comencem a despertar-nos i ara aquest és Varane que la recupera, pilota per Ndombele, que veu molt bé a Cruz Moura, es desempallega del defensa i aconsegueix fer el 0-1. Un gol importantíssim perquè anímicament el United se'ns estava menjant i això ho canvia absolutament tot. Tant és així, tan important és aquest gol, tan important és aquest nou escenari que volia celebrar-ho fent callar a tot l'estadi, però no recordava com es feia, així que em prenc un segon per anar a celebracions i buscar la que es diu mandar callar, per saber com es fa i poder fer-ho si torno a marcar. Sí, això ha passat, és real. No me'n recordava com es feia, ¿vale? Perquè normalment sóc una persona humil que no fa callar a tot l'estadi, però és que és el puto United de Mourinho, és un equip que fa molt de fàstic. En fi, United intenta reaccionar i Lukaku no sé què li passa que se'n va corrent cap a la línia de fora. En fi, gràcies per regalar-me la pilota. Al final em fan una falta i vull servir-la amb una jugada d'estratègia. Vaig al jugador que hi ha darrere l'àrbitre, el vull passar ara i que xuti, però vaja, és Varane. Per què és Varane aquest? En fi, Varane no sap fer res amb la pilota als peus, així que me'l trec de sobre i ara miro de no perdre la possessió i que no em contraataquin i si puc acabar la jugada, doncs millor, però tardaré el meu perquè ara el United ha estat molt tancat. En fi, Ndombele
per Neves, Neves cap a Eriksen i el danès veu a Cruzmoura, que amb un simple gest el tio ja és capaç de trobar porteria i d'anat d'un palet. Minut 31, surt el United jugant, però Mbappé recupera molt bé, combina amb Ndombele per Cruzmoura, la deixo passant les cames fent temps perquè s'incorpora Theo Hernández, que veu molt bé dins de l'àrea Brewster, i gol 0-2, aquí teniu la repetició i la celebració, ara sí, fent callar a tot el Trafford. Minut 42, el United no s'ho ha pres gaire bé i busca fer un gol que el fiqui dins del partit. I atenció perquè estan a punt d'aconseguir-ho. Lukaku combina molt bé amb Rashford i xuta i... Jo no sé de veritat com això va fora. Lukaku crec que tampoc ho sap. Mirem la repetició perquè jo no entenc per on ha anat. Sí, com és que això no és gol? Mira, és que realment la pilota va fregant al pal. En fi, comença la segona part, minut 45, tenim nosaltres la pilota, Maffeo per Eriksen, aquest cap a Brewster, però la pilota és pel porter. I De Gea caçar la juga i Brewster a punt de robar-la, Finalment, però, la jugada acaba en res i minut 52 en tenim un altre, centre que refusa De Gea. I Brewster de xilena al pal. Partidàs de Brewster, el cabron. Minut 60 i pico i minut 61. No veia el número, vale? Necessito ulleres, jo ho vaig dir un dia que necessito ulleres, no veig ara els zeros i els 8 em són tots iguals. En fi, que tenim nosaltres la pilota però la regalem. Pilota per Lukaku i la deixa per Traoré que xuta fora. Aquí decideixo que he de fer algun canvi, Neves acaba de veure groga així que poso a Nández i seguim jugant, res, minut 66, pilota que recuperem i justament Nández fa un desplaçament cap a Mbappé per Eriksen, torna aquest a ser Mbappé per Maffeo centre i cop de cap de Cruzmoura i gol. Doblet de Cruzmoura i que porta ja 6 gols a la Champions. I aprofito que estic guanyant 0-3 i que no necessito més gol per fer entrar Firmino i que no se m'enfadi per no jugar a les semifinals. I justament Firmino és ara el que combina amb Nández i acabem passant la pilota a Eriksen. No volia fer aquest passe, però la vaig liar una mica. Finalment Firmino agafa la pilota i prova un xut que atrapa De Gea, minut 76, tornem a ser nosaltres els que ataquem, només tenim la pilota, Mbappé per Eriksen, Eriksen per Firmino i el brasiler veu a Cruzmoura dins de l'àrea que fa un xut que està a punt de significar el seu hat-trick, però no és així, i al minut 87 el que està a punt de passar em fa molta vergonya, centre lateral, atrapo la pilota amb el porter i... Aneu a la merda. Com us dic, això em fa molta vergonya, però encara em faria més vergonya celebrar-ho com aquest autèntic gilipolles que us celebra fent una reverència com si hagués fet el gol de la seva vida. Subnormal, que el que ha passat és que he apretat triangle per sortir amb el porter i el porter ja havia sortit i ja havia agafat la pilota. Llavors el triangle també és el botó de deixar anar la pilota i sortir amb els peus. És que vergonya em faria a mi, Carvin de merda. En fi, finalment al minut 90 recupero la pilota i Firmino es planta sol davant de De Gea i el que fa és passar-li a Cruzmoura perquè aconsegueixi un hat-trick a la teva puta cara, Mourinho. I, bueno, ma mare sempre em diu que faci vídeos sense paraulotes, però avui no és el cas. Final del partit, hem guanyat 1-4, Cruzmoura recull aquí la pilota, i atenció perquè el tio que em sembla que ja porta 7 gols, més o menys els mateixos que Mbappé, Finalment el resultat global és de 3-6 i anem a veure ara qui ens toca a la final de la Champions, perquè no ho oblidem, tot i aquest final que semblava un partit d'infantil, perquè, Déu meu, Alisson deixant anar la pilota dins de l'àrea, què faig? En fi, doncs sí, senyors, sembla increïble, però som a la final de la Champions contra tot un Atlètic de Madrid que ha guanyat en un global de 4-0 al Bayern de Múnich. Déu-n'hi-do! I ara, si m'ho permeteu, simulem els 2 últims partits de Lliga per veure com queda la classificació final i quins són els màxims golejadors, perquè nosaltres fa mesos, com aquell qui diu que vam guanyar la competició, però el Chelsea ara mateix està jugant a entrar a Europa o no, i sort en té que Cruzmoura falla en penalti perquè això us permet sumar un punt, i aquí veieu la classificació. Com us deia, el Chelsea és 5è a 2 punts del Manchester United, que és l'última plaça de Champions, està només a 2 punts, però és que el United i el Tottenham estan empatats a 64, només un punt per sota del Swansea, per tant encara no s'ha decidit qui és el subcampió. Jo sóc, evidentment, el super mega hipercampió amb 94 punts, però encara no se sap qui és el segon, qui és el tercer, qui és el quart, ni tampoc quin és el tercer equip en descendir, perquè el West Brom i el Watford estan eliminats, però el Nottingham Forest i el Wycombe, fins i tot el QPR, depenen del seu últim partit, i justament el Wycombe juga contra el QPR i el Nottingham Forest juga contra el Manchester United, així que aquesta última jornada pot ser bastant interessant. El meu partit contra el Leicester sí que és del tot intranscendent, però estarem atents als marcadors dels altres equips. Juguem amb Varane i Delit avui, després juga Henderson, Thomas i Ceballos, que són els migcampistes amb menys minuts pràcticament, i Mbappé perquè sí, Pichichi, Brewster i Machado Santos. Al minut 29 encara no hi ha hagut cap gol, en canvi el United ja en porta 2 o 3, mira que han de fer el tercer, Varane veu targeta groga, i després Cruzmoura substitueix a Machado, Varane veu targeta vermella, Firmino substitueix a Mbappé, així que els dos se'n van sense fer més gols. Ara veurem al final el que us deia de la taula de classificació de màxims golejadors, i el partit que sembla que s'acabarà amb un 1-0 únic gol de Maffeo. Tot molt estrany, en fi, anem a veure com han quedat els resultats veïns.
Doncs primer de tot veiem que el Wycombe s'ha salvat perquè ha guanyat 2-0 contra el QPR i a més el Nottingham Forest ha perdut per 5-0 contra el Manchester United. Per tant, el QPR també se salva. El Chelsea empata contra el Crystal Palace, així que no aconsegueix sumar prou punts per robar una plaça a la Champions, però és que a més ens havíem saltat un partit superimportant, Tottenham-Swansea, que ha guanyat el Tottenham per 3-1, per tant el Swansea perd el subcampionat de la Lliga i se l'emporta el Tottenham, ja que té una diferència de gols més bona que la del Manchester United. Així que finalment les places europees són Liverpool, Tottenham, United i Swansea a la Champions, el Chelsea se'n va a la UEFA i el City o l'Arsenal han fet una temporada desastrosa i es queden sense Europa. I ara aquí tenim els màxims golejadors, Mbappé lidera la taula amb 20 gols i apareixen Brewster i Cruz Moura amb 14 també empatats en 6ª i 7ª posició. Em sorprèn que el tercer màxim golejador sigui Brereton del Nottingham, un equip que finalment descendeix. Coses de la Play. I pel que fa a les assistències, el millor ha sigut Firmino amb 16, el segueix Nández amb 11, també apareixen Ndombele i Ceballos i empatats amb 5 assistències tenim a Eriksen, Mbappé i Brewster. Realment, Eriksen en poc temps ha sigut importantíssim. I a la porteria el que ha aguantat més vegades la porteria 0 és Alisson. Això és tot per avui, ens veiem a la final de la Champions! Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,